Bé, doncs, la dècima edició de Land Rover Party, molt contents perquè estan arribant. En total passarem de 600 vehicles que venen de tota Europa, 30 dels quals són Land Rovers que han participat en el Camel Trophy, que en aquest desè aniversari estem fent una trobada. I bé, sembla que el temps també ens respectarà, vol dir que tindrem un cap de setmana fantàstic per disfrutar de la nostra passió, que són els Land Rovers.